nosaltres vam sortir del local de nosaltres sols i uns 2 o 3 dies abans ja del 6 d'octubre vam anar a un casal català de l'estat català que hi havia a la Gran Via, allà entre el carrer Calàbria o Viladomat. Allà ens vam posar potser 150 o 200 joves, eren molts allí. I vam estar allí 2 o 3 dies. Allí hi havia algunes arbres, però no gaires. Allà no n'hi havia gaires. Des d'allà, aquell centre d'estat català, vaig anar al carrer de Caruda, seguint les ordres d'en Cardona. Del carrer de Caruda vam anar al principal plaça. I d'allà, després de hores i hores d'estar allà, d'això, ell, el Cardona, m'ha dit, diu, et trobes cansat, perquè estàvem allà, no vam dormir, no vam poder dormir aquells 2 dies allà al carrer, al centre d'estat català. De cop ve en Cardona i ens diu, cremeu, estripeu tot el que sigui, sortiu les armes, perquè està perdut. Han fotut canonades, jo ja les havia sentit, les canonades, però diu, crec que hi ha bastants morts i estem perduts. He dit a tots els que estaven al principal plaça d'anar-se'n i que s'espavilés cadascú perquè estem perduts.